El tema d'avui és la temperatura. Fa calor, tot fa mandra, i ja està. Gràcies. No, en sèrio. Ja han començat les guerres a casa i a l'oficina pel control de la temperatura de l'aire. I hem de tocar el tema i trobar una solució perquè això no pot continuar així. Comencem per casa. Aquí és molt fàcil. Si pagues, decideixes la temperatura. Si no pagues, doncs calla i deixa que triïn els teus pares o els teus companys de pis que sí que paguen. Fàcil. Ja està. Que t'estàs congelant, doncs posa't un jersei, posa't una bufanda, tapa't. Tapa't i ja està. Que tens calor? Això és més difícil, però té solucions. Vas amb tanga per casa, tires de dutxes fredes, és igual, treus tota la roba. Depèn de la confiança que hi hagi. Si ets mala persona, doncs amagues el comandament i ja està. Funciona a la perfecció, jo ho faig. I si paguen diverses persones, doncs us poseu d'acord, que per això sou persones civilitzades. Que m'esteu cansant ja. Em són iguals les vostres vides, sincerament. A l'oficina ja és més difícil. L'oficina és la jungla. A l'oficina no pot ser el més dèbil. El millor consell, si no us agrada la temperatura a l'oficina, és que us feu autònoms i treballeu des de casa. A casa ja us he explicat el que heu de fer, però continuem amb l'oficina. Qui triï la temperatura a l'oficina serà la persona més forta. Si no ets el més fort, munta drames, crida, plora, és igual, fes-te notar. Llavors els altres et deixaran triar la temperatura perquè estan cansats de tu. Qualsevol cosa s'hi val, tira't al terra. Renta't les dents pel mig del passadís. Això o poseu-vos d'acord entre totes i tots i trieu una temperatura raonable. Està clar que posar l'aire condicionat a 13 graus sota zero no és raonable i tampoc a l'estiu no posis l'aire condicionat a 40 graus perquè t'achitxarres. Busqueu a Google temperatura raonable, us sortirà alguna cosa segur. Això sí, a l'oficina no et quedis amb tanga. No és apropiat. Depèn de la feina, suposo. Però a les oficines normals no és apropiat anar amb tanga, per tant, només a casa. Però siguem sincers, jo aquí no us estic solucionant cap dubte. El que sí que us poden ajudar, perquè saben del que parlen, no com jo, són els de Roig Chat. Truqueu-los i us atendran fantàsticament. Fins la propera.